Passat varen convocar via xarxes una trobada a les 8 de la tarda davant de la Comacros per fer un recordatori pels Jordis que estan empresonats. Aquestes trobades les farem cada dimarts. Per tant, si no hi ha una altra concentració o una altra acció que ens impedeixi el dimarts a les 8, qui pugui, qui vulgui, serem a davant de la Comacros per recordar en els Jordis i per recordar ara en tot el govern que tenim empresonat. Després, els qui vulguin, en un espai de la Comacros ens trobem, comentem, parlem. És un moment que tots tenim moltes necessitats de dir coses i de compartir coses. Aquest espai existeix i qui vulgui serà molt benvingut, benvinguda, i en tot cas, com que l'endemà hi ha preparada aquesta vaga general, aquesta aturada general, potser també serà el moment on podem preparar les accions que podem dur a terme des de Salt. Els propers dies segurament hi haurà més mobilització.